Aquest cap de setmana, les festes de Gràcia, unes de les més emblemàtiques de la ciutat, estan en plena efervescència. Acosteu-vos per descobrir els 17 carrers guarnits, per escoltar bona música en els concerts o per participar en les nombroses activitats per a tots els públics que s'hi organitzen. Aquests dies també segueix el Mas i Mas Festival, amb les actuacions de Black Salona All Stars, un tribut a James Brown, o Opus 5. I us recordem també que encara podeu visitar l'exposició Darwin al Museu Marítim. Més de 55.000 persones ja ho han fet. I descobrireu la vida i l'evolució del científic a partir de les seves experiències personals i els espais on va viure les etapes més importants. La recomanació teatral d'aquesta setmana és Oceà, el Versus Teatre, la història d'un grup de persones unides per un naufragi i les conseqüències d'aquella experiència. Ara us toca triar a vosaltres. Bon cap de setmana!